¿Perdona? No digo de que eres una merda. Ja, estamos. Com que no sé... Bueno, i això... Faig el toc de prova? Fes un toc de prova, ja està, ara ho fem. Un, dos... Va, sí. Aquesta la primera. Bé, hòstia, ha quedat bé. La primera ha sortit, eh? Ai, el Oriol, tu no en saps.